És l'antiga casa de Cal Àngels Prats, un immoble de l'any 1940 que ha canviat de propietari i d'aspecte. Amb l'aprovació el 2005 del Pla d'Ordenació Urbana Municipal es va requerir al constructor que mantingués les façanes i cobertes originals, ja que fins al moment no havia hagut cap tipus de protecció ni catalogació sobre la casa. També es va demanar que es mantingués la barana, les obertures de la façana, els emmarcaments, les motllures i els materials d'acabat. La protecció permetia l'ampliació de l'edificació en la cantonada del carrer Nàpols, però s'hauria de deixar un xamfrà. En cas de conservar la façana, com ha estat el cas, s'ha permès mantenir-lo. Un requisit indispensable per poder-hi construir habitatges unifamiliars, que a la part del darrere inclou una planta baixa i 2 vivendes. Al constructor se li va concedir una bonificació del 75% en l'impost sobre construccions al tractar-se d'una casa protegida. Des de fa uns mesos, les obres de construcció estan aturades degut a la crisi del sector immobiliari. La llicència es va demanar al febrer de 2007 i té una validesa de 30 mesos. Tot i això, el constructor en pot demanar una altra de 15 mesos més.